Benvinguts al programa A Debat. Estos dies estem assistint a l'elaboració en molts municipis de la comarca de la Safor dels pressupostos per a l'any 2014. Uns pressupostos que per força hauran de ser molt ajustats i amb poca possibilitat d'inversió, perquè com saben la majoria d'ajuntaments de la comarca estan subjectes al pla d'ajust del Ministeri d'Hisenda que els impedeix endeutar-se més. Lluny queden aquells anys de bonança econòmica en què les administracions locals, degut sobretot a la gran quantitat de construccions que es feien en tots els municipis, rebien importants quantitats de diners, obtenien suculents ingressos que potser no els va portar a fer una previsió correcta i a no contindre la despesa. El deute dels ajuntaments valencians en aquests moments arriba a quasi 3.700 milions d'euros. És quasi un 24% més que l'any passat, degut sobretot a que la majoria d'ajuntaments s'ha acollit també al pla de proveïdors, que per una banda els permet deixar de tindre aquest deute amb els proveïdors, però sí adquireixen un deute amb els ajuntaments. Com ha arribat l'administració local a aquesta situació tan greu? Qui és responsable? I sobretot, què fan ara per a poder mantenir els serveis bàsics i complir amb el pla d'ajust? Anem a parlar d'aquestes qüestions amb els nostres convidats. Ens acompanya Asensio Llorca, alcalde de Miramar. Benvingut, Asensio. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Toni García, alcalde de Ròtova. Benvingut. Moltes gràcies. Gràcies per estar així. Tomàs Ferrandis, alcalde de Xeresa. Benvingut. Hola, què tal? Bueno, tenim així un poc de tot. Hem intentat que estiguen els tres colors polítics representats i també situacions molt diferents, perquè encara que sembla un poc impossible, hi ha algun ajuntament que salva d'aquesta situació tan greu com és el de Miramar, que té uns comptes nets, o el de Ròtova, que per nombre d'habitants és el més endeutat de la comarca de la Safor, o sigui que tenim els dos contrastos. Toni, com s'ha arribat a aquesta situació? Bueno, jo sempre he dit que Ròtova és un poble de 1.300 habitants i quan tens que fer coses, al final tens que anar via endeutament perquè en aquesta època se van fer moltíssimes coses al nostre municipi. Els ingressos són els que són, han anat via subvencions que no t'han vingut al 100%, sinó que has tingut que fer-te una aportació tant per a redacció de projectes, direcció d'obres, o bé per a tema de la subvenció, que no, torna a dir, que has tingut que fer una aportació d'un 10, un 15, un 20%, i que has fet moltíssimes coses, perquè tenies aquesta necessitat, la gent ho demandava, i que no tens més remei que executar i fer. Jo sempre dic una cosa, que l'endeutar-te no és ruïn sempre que sàpigues fins on plegues. És a dir, el sobreendeutar-te o passar-te en aquest deute que tu al final t'agobia o t'oprimisca de tal manera que no pots fer res, doncs la veritat sempre has d'anar en cuidado i no caure en aquesta trampa. L'Ajuntament de Ròtova sí que és veritat que avui ho has dit, jo no m'ha amagat mai de dir-ho, sinó tot el contrari, he dit allò que t'endeutes, saps en què t'endeutes i com ho fas, benvingut siga, però sempre podem fer front a aquest deute que tu tens. Nosaltres en Ròtova hem fet molta infraestructura que al final t'has tingut que fer una aportació, i quan tu estàs parlant d'un poble de 1.300 habitants que efectivament tens que fer aquesta aportació que vas via préstec i que quan tu comptes que vas a tenir els ingressos i que de cop a rebre te separa, doncs efectivament és lo difícil. Però es torna a dir, quan tu t'endeutes però saps que tens d'aquest endeutament, pots fer front a aquests pagaments i a aquest deute, pots anar treballant. Però, torna a dir, no és fàcil perquè també és veritat que ara ens baixen els ingressos. La gent està ara més nerviosa. Potser no s'ha fet una previsió com calia, o sigui, no haver abordat tantes infraestructures en tan poc de temps. Jo hi dividiria en dues maneres, és a dir, una cosa és el que tu fas i pots mantindre, i l'altra és el que tu fas i al final ni pots mantindre ni pots pagar. Aleshores, s'ha fet perquè efectivament a tu la societat i tot el món està en una voràgine, i torno a dir, els ajuntaments, la societat en si mateixa, perquè a voltes jo també tinc que dir en veu alta i no m'amague mai de dir-ho. Moltes voltes es tiren la culpa als polítics, als alcaldes i regidors, però el ciutadà també ha tingut part de culpa. I n'hi ha que dir-ho tot, perquè ha sigut els que ens han demandat i nosaltres ens hem clavat en aquest rol. Però quan estem parlant de fer infraestructures per als nostres pobles que són necessàries, que els nostres ciutadans ens les han demanat i hem vist que han tingut la possibilitat de fer-ho, no cabia més que fer-ho. De totes maneres, si el ciutadà ho demana, però és com una família, si un fill ho demana i el pare no pot fer front, ha de dir no es pot fer front, no? Ahí vaig, Marina, no se pot fer front, se podia fer front i s'estava fent front. Apleguem en estem, jo t'he parlat sempre de Ròtova, que nosaltres tenim una falta d'unes infraestructures i uns servicis que no teníem. Més infraestructures que servicis. Hem fet aquestes infraestructures que ens han donat ajudes per a poder tindre-les, com qualsevol poble de la comarca, per a tindre aquests servicis que els nostres ciutadans. S'arrepenteix d'alguna d'aquestes obres? De ninguna. De ninguna. Perquè estem així per a fer això, quan hi ha hagut època de bonança, treballar en aquesta època de bonança, i quan estem en aquesta època
de menos moranza, pobresa, podríem dir, hi ha que treballar i estar al front per lo bueno i per lo malo. És a dir, no n'hi ha que arrepentir-se mai de res d'allò que s'ha fet, perquè al final en qui revertix és en els ciutadans de la nostra població, els nostres veïns. També tenen ara més deute que pagar. Claro, però també n'hi ha que veure que efectivament tots tenim, no és que tinguem més deute, perquè el deute al final més o menys ve a ser más o menos, algo més, sí, que efectivament, perquè ha pujat tot el tema de contribucions, per el tema de que el govern ens va posar el 10%, que al final l'Ajuntament de Rota li ha vingut bé per a poder gestionar el dia a dia, més ara una revisió catastral que ens pujarà un 10% més, que se tenia que haver fet en el seu dia, no se va fer, i els ciutadans han estat, d'una manera o altra, han estat no pagant aquests diners que a hores d'ara se'ls està demanant. Els està fent en un mal moment? Sí, però també n'hi ha que servicis ixen dels nostres impostos, i això la gent també tenim que saber-ho valorar i apreciar. Anem amb el cas de Xeresa, que està, diguem, a la meitat, no? Ni tan endeutat com Ròtova, ni amb els comptes nets com Miramar. Xeresa, si no m'equivoque, té un deute de 2.200.000 euros, alcalde? Bé, perquè queda prou per baix, El deute de Xeresa, ja que tenim en compte una qüestió bàsica que no hem tingut, no comentem molt habitualment, es parla del deute dels alcaldes, el deute dels ajuntaments. Tinguem en compte que tenim un deute en els ajuntaments valencians molt gros, que és el deute de la Generalitat, és a dir, la Generalitat mos deu moltíssim als ajuntaments. En el cas de Xeresa, nosaltres el préstec que fem per imposició del Real Decret arriba a ser de 746.000 euros, dels quals 500 i pico mil, més de 2/3 parts del deute és per fer front a les obres i gastos generals, gastos corrents que no han cobrat de la Generalitat. Per tant, això és una qüestió que s'ha de tindre molt en compte, perquè habitualment, massa habitualment es parla de la deuda dels alcaldes, de los ayuntamientos i tal. Escolta, jo tinc el Pla Camps encara per cobrar i això em computa a mi com un deute municipal, no? És un tema molt important. Deute tenim. Jo, per exemple, com a cosa particular, imagina que jo en aquesta situació es trobaran molts, als 2 anys d'entrar a governar em veig obligat a reconèixer molt més de 700.000 euros de reconeixement de deute extrajudicials, de sentències judicials, d'obres no reconegudes, obres fetes sense reconèixer el pressupost, sentències que reclamaven amb interessos, etc. És a dir, arribem a un deute que és l'equivalent al que tinc ara en el préstec, del Real Decret del 4/2012, no? És a dir, per tant, jo quan mire, dic, bueno, tinc una situació que he hagut de fer front a vora quasi 1 milió d'euros de sobrereconeixement extrajudicial als 2 anys de l'alcaldia. Per tant, la situació, diguem, hem anat a poc a poc capejant-la bé, no? I és un tema que cal tindre en compte, per una banda, gerència, per altra banda, que una gran part, més de 2/3 parts del deute, és un deute de Generalitat Valenciana que tenim als ajuntaments i que hem hagut de fer front per obligació del Ministeri. Per altra banda, que ja com a excusa, diguem, general a tot, hem confiat no únicament en una situació econòmica determinada, tant la societat, els polítics, els programes electorals, els compromisos que anaven creant-se, les oposicions polítiques, tot, sinó que, a més de confiar en aquella bonança política, era un sistema, vivim en un sistema en què tu t'ofereixen una línia d'ajudes en què has de posar un poc i tirar avant una obra. I si no entres, diguem, en aquest rol, no eres un bon alcalde, no eres un bon governant, te ho exigeixen. Per tant, hem entrat un poc en aquesta dinàmica, però a més hem de tenir en compte que l'administració local, per molt que es parla del deute en Espanya, el deute total dels ajuntaments, si llevem Madrid, és no res comparat al deute de l'administració pública, és el menor de tots. El que passa és que estem pagant el San Benito, tenim penjat el San Benito i és San Benet i hem de pagar la culpa de tot el deute, perquè som els més dèbils i els més dividits. I per altra banda, que durant una etapa, recordo l'etapa de l'anterior govern, l'època de Zapatero, aprofitant aquella bonança que encara hi havia, es va millorar un poquet el finançament municipal, és a dir, es va aportar un poc més el fons de l'Estat als ajuntaments i ara s'ha tornat a retallar. I el compromís, i ahir és on vaig, que n'hi havia general de tots era de que anava a millorar-se aquesta aportació de l'Estat als ajuntaments. Per tant, no únicament ha canviat la situació econòmica, les perspectives, sinó que hi havia un compromís de millora del finançament municipal que s'ha revertit, s'ha anat
en contra, no s'ha anat cap arrere. Per tant, diguem, això és un poc les situacions en les que mos moguem, no? No m'enrotllaré més. Alcalde de Miramar, Asensio, com ho va fer vostè per a poder quadrar els comptes? Pues no sé. Perquè també s'han fet moltes infraestructures en Miramar. Sí, nosaltres per infraestructures la veritat és que no patim massa. N'hi ha moltes i molt variades. De totes maneres, jo sí que antes de començar voldria deixar clar de que no n'hi ha, diguem que un manual de funcionament dels ajuntaments o de les administracions públiques, estem parlant dels ajuntaments municipals, sinó que jo pense que els ajuntaments, les persones que estem en els ajuntaments, treballem i obrem per bé del veí, en ningú cas ningú vol res que vagi en contra del veí, i després si algú té que tutelar alguna cosa i n'hi ha que fer algun tipus de llei per poder controlar el que es tinga que controlar, jo penso que les coses deuen de fer-se antes de que el desbarajuste vinga i no després conforme està fent-se ara, que damunt s'està fent de forma genèrica o general i de la qual manera n'hi ha uns ajuntaments, en aquest cas, uns alcaldes que es veuen constrenyits per una situació, uns altres que es veuen constrenyits per la pròpia llei que s'ha dictat fa no res. I entonces la casuística dels 8.400 municipis que hi ha en Espanya jo penso que és prou més ampla que l'agarrar i fer una norma i d'aquesta norma siga el paraules per tots. Jo penso que algun tipus d'excepcionalitat es tindria que buscar. De la mateixa manera que defenc i sempre he defès l'autonomia municipal, la majoria d'edat de lo que són els ajuntaments, i torno a dir, i això no vol dir que cada un tingui que fer el que vulgui, sinó que es legisle el que es tingui que legislar, que passe per el que tingui que passar, si té que haver sancions, si té que haver penes, perquè això està ara molt de moda, dir, no, és que com no paguen en presó i no sé què, però bueno, si tenen que pagar en presó, paguem en presó. Però que ens diguen de què podem disposar, aquesta disponibilitat a què la podem dedicar, i nosaltres anirem fent tots els esforços necessaris com perquè la nostra ciutadania, com antes deia Toni, tinga el que ens demanda o que li puguem explicar que a tots els puestos no pot haver un hospital. ¿Vale? I entonces, si aquesta possibilitat ens la donen, perquè ens donen la possibilitat de poder parlar i no poder agarrar el que el dona, que és molt poquet, que queda clar, perquè n'hi ha moltíssim de clientelisme, és a dir, aquesta part de clientelisme es diguera clarament, com n'hi ha en Diputació, per exemple, n'hi ha el pla de servicis, que aquest pla d'obres de servicis, tot el món sabem quants diners tenim, a què li podem dedicar, i si te'n passes €1, ja saps que tens que posar tu. Bueno, doncs per què no farem més plans d'aquest tipus? Per què no tindre claretat en el que són els plans? Jo penso i demane això, és a dir, reglamentació, sí, antes, no després, a tot el passat. Ensenyem-nos a legislar antes de que vingui el problema, que per això estem. I nosaltres a nivell de poble anirem agarrant les necessitats que ens demanden els nostres veïns i anirem fent les realitats en la mesura que puguem. Jo puc també estar i participar del que estan dient els companys del deute. Bé, Miramar no és el cas que no hem tingut mai deute, no tenim deute. Però si tinguem necessitat d'aquest deute, doncs són moltes les circumstàncies que poden fer que tu tinguis deute, de la mateixa manera que són moltes les circumstàncies que pots gestionar-les d'una altra manera. Torno a dir, no hi ha ningú manual, cada un és autònom en les decisions que tingui que prendre, i al final n'hi ha un examen cada 4 anys. Els veïns decidiran si ho estàs fent bé, si ho estàs fent mal, o tenen que canviar. Això passa per ser així de fàcil. Jo no he sentit, no sé si ha de ser així, un mea culpa, és a dir, parlen vostès d'herència, de deute de la Generalitat. El que governa obra bé o obra malament, s'equivoca o no s'equivoca, no? El deute de la Generalitat de moment està pagant-se. A mi em devien 720.000 euros, m'han pagat 600.000, prop de 600.000. És dir, una part. Sí, vull dir, jo estic ahí, a mi em deuen ara 120.000 euros. Anem cobrant. Algo s'està pagant. Independentment d'això. Si se tenia que dir no, ara has de que dir sí. Jo penso que això és de raó. Per tant, no sé si s'hauria d'entonar un poc el mea culpa per part de qui governa. Jo Asensio ha fet una exposició molt clara de lo que és realment quan estem treballant per al nostre poble. Qualsevol alcalde que estem treballant, del color polític que siga... Els ciutadans volem un alcalde que gestione bé. Al final, jo penso que tots estem gestionant, i tots hem gestionat. No estem gestionant en diners nostres, estem gestionant en diners públics. I ho he dit jo antes, volem el millor per als nostres ciutadans. Els nostres ciutadans tenen que saber també, com bé ha dit Asensio, què podem o què no podem. És dir, però tu has tingut un moment que has tingut que fer unes infraestructures, que el teu poble tenia falta d'aquestes infraestructures i les has tingudes que fer. Jo dono un exemple en números, a grosso modo. Ròtova fa unes inversions de més de 35 milions d'euros en les 4 legislatures que jo porto d'alcalde.
un 10% d'aquests 35 milions d'euros que s'han fet d'infraestructures en el poble de Ròtova, que Ròtova en este moment tinga 3 milions d'euros quan tu parles de 1.300 habitants, efectivament la comparativa d'habitant-deute és molt elevada, però no deixa llaure 35 milions d'euros en una població de 1.300 habitants. Que efectivament estem parlant d'infraestructures de clavegueram, d'aigua potable, d'infraestructures viàries, infraestructures deportives, educatives, polígon industrial, etc. etc. Ahí està. És a dir, si volem desenvolupar l'economia del nostre poble, un poble d'interior com és Ròtova, que malgrat tenim que dependre de lo que és l'agricultura, la poqueta indústria que tenim i algo de turisme interior, entre cometes, que el que sobra a la costa ens pugui vindre a nosaltres, tenim que buscar fórmules perquè la gent no se'n vagi a altres poblacions, com pugui ser Gandia, que té molts més servicis. Que és un poc també, a voltes, la discussió o el debat que tinguen algunes persones quan diuen és que Ròtova no pot tindre els servicis que pot tindre Gandia. Jo sé que no puc tindre-los, però jo vull que els meus ciutadans, igual que qualsevol alcalde del color polític que siga, vol els servicis que toquen, no al preu que siga. Això també ho tenim que tindre tots clars. I estem gestionant en diners públics, i estem fent una gestió del dia a dia per als nostres ciutadans. Però tenim que veure que si aquest servici el pot tindre el meu poble, o el nostre poble, per a que no se'n vagi a altres poblacions, que tenim que treballar per no aquest s'hauria camí. d'haver fet un poc més de previsió en el sentit de... Vostès ho han posat en marxa, crec que en la vall del Vernissa. Tenim piscina municipal, 3 o 4 pobles. No, anem a fer servir una piscina municipal, les altres les tanquem perquè costa molt de mantindre. No s'haurà hagut pensar en això abans de fer totes les piscines? I jo pregunto, aprofitar millor... Marina, jo li pregunto a vostè, la gent fa 6 o 7 anys o 8 anys estava disposta a que els pobles haveren compartit certs servicis o s'haveren entrat encara als alcaldes és que vostè té això i l'altre i vostè no ho té, o l'eixe poble té i vostè no té. És un poquet també aquesta mentalitat del ciutadà de que tot ho ha volgut, i els alcaldes han sigut com els pares bons que ho han donat tot. No, els pares malcriats, malcriaus. Bueno, els pares malcriats, jo penso que també vaig per ahí, també té raó, però la Marina pensa que és així. Els pares malcriaus, hem malcriat un poc els nostres ciutadans també, però penso dir, estem per això, per malcriar i per gestionar. I plega moments que aquest malcrió passa a ser un apretó de truerca, que efectivament la gent ho comprèn. Perquè jo ho tinc que dir, el ciutadà de Ròtova sabent la situació econòmica que tenim, els servicis que estem donant, el que estem fent, i són comprensius. La gent és comprensiva, la gent s'adapta a la realitat. És molt comprensiva. No li queda un altre remei, no? Bueno, jo, si em permeteixes... Sí. Bueno, si permeteixes, a veure, tots tenim clar, i per almenys tots els que estem en aquestes guerres, en aquestes administracions, l'economia és com uns dets de serra, puja i baixa, no? Jo penso que la punta va estar 2006-2007, on no només des de l'administració local teníem entrades, cada un al seu nivell, és a dir, el poble de la costa per ser poble de la costa, el poble d'interior per ser poble d'interior. Jo tinc així uns datos que arrepleguen aquesta punta, és a dir, nosaltres, el que penja de l'urbanisme són les llicències d'obra, l'ocupació de la via pública, les plusvalies i al final del carrer l'IBI. Això és el que suma. Nosaltres, sense comptar IBI, en l'any 2006 teníem una recaptació de 700.000 euros en aquests tres conceptes. Però és que en el 2013 tinc una recaptació de 80.000 euros. És a dir, paulatinament, de 700 a 80, has tingut que anar reduint, reinventant i fent coses que digues, bueno, anem a veure, la realitat és la que és. De què puc prescindir? N'hi ha que anar prescindint. I n'hi ha que fer plans que potser tota la gent no entén, però com en tot n'hi ha que explicar-ho, com està dient Antoni. N'hi ha que explicar què fas, per què ho fas i quina és la finalitat. No és ni quedar-te tu ni emportar-te-ho a casa. Això es quedarà en el poble, mal o bé, allà està. Per tant, n'hi ha coses que s'han de fer, que ens tenim que creure, que encara que no siguin del tot populars, s'hauran de fer. En tingues més o menys necessitat, però és el d'antes. Si quan no tens necessitat no la fas, realment tindràs que córrer quan la tingues. Pues bueno, anem a fer-ho a poc, perquè aquesta necessitat no aplegue o aplegue el més llarg possible. No sé, puc pensar la reducció de tot el que és l'alumbrat públic. A base de reductors, a base d'apagar aquelles faroles que en principi no poden fer falta, sempre i quan estigui garantitzar que les persones puguen anar per el carrer, que no tinguin cap problema. No sé, ara està el tema de la Diputació del pla de les làmpades LEDs, doncs també estem ahí, anem canviant perilles, de 250 de potència estem passant a 45, és a dir, tot això
és gestió, tot això és suma, i tot això, a la vegada que suma, resta, perquè resta en gasto. Que no són grans obres que vegen el ciutadà, i al final els alcaldes es perden per aquestes grans obres que deixen la marca d'ells. Jo tinc en Miramar moltíssims quilòmetres d'alcantarillat, de renovacions d'aigua potable i de pluvials, separatives de pluvials i residuals n'hi ha en poble i platja. I això val molts diners. I quan ho enterres no es nota. Però quan plou, l'altre dia, en el 27 d'agost van caure 213 litres en Miramar i l'aigua en les carreres va durar mitja hora llarga, només. És a dir, en condicions normals, si això no haguera estat, hauria hagut més d'un metre d'aigua en els carrers. Però no per un rato, sinó per dies. Entonces, tot això que nos veu, el producte de quan ve la necessitat, té que donar un resultat. Eixe és el resultat. Eixe és el resultat, entre molts altres. I molts altres vol dir que tu t'has adaptat de 700.000 a 80.000 i has anat retallant en tot allò que no fa falta, al mateix temps incrementant, perquè la conjuntura així no mos ho dona o mos ho porta, incrementant tot el que és social, educatiu i sanitari, que des de l'Ajuntament la gent cada volta necessita més, jornals, ajudes de beques, ajudes en prevenar, si nosaltres comprem vacunes, o ajudem, millor dit, totes aquestes coses en lo social. Jo penso que ara toca no el temps de la infraestructura, sinó el temps d'ajudar a la gent en lo social, perquè de veritat n'hi ha persones que ho estan passant molt mal. Clar, però molts ajuntaments no poden permetir-se el luxe de fer això, Asensio, d'ajudar en lo social perquè tenen que pagar un deute obligats per un pla d'ajust o per un pla de proveïdors que els han endeutat en els bancs. Sempre tindrà la possibilitat de poder explicar a l'Ajuntament, a l'alcalde, explicar exactament quina és la situació, i tant si n'hi ha una com 21. És a dir, en aquests moments, la pròpia llei ens diu, la de sostenibilitat, que el superàvit que pugui haver, jo no puc gastar ni un duro en el superàvit, està congelat, ahí quieto parado. Perquè ens diuen que si hi ha superàvit, Montoro, el ministre, diu que té que anar a cobrir deute, però és que si no n'hi ha deute, el superàvit està ahí, congelaet. Bueno, doncs va criant, algo fa. Però a nosaltres ens fa un 2,5 i al banc li dona el que li tinga que donar. És a dir, els diners no es rentabilitza el poble, es rentabilitza a volta la banca, que no em pareix bé. Ara pareix que n'hi ha un anteprojecte de llei que van a canviar i van a permetre fer el que ells consideren inversions productives. Bueno, ja estaria bé que ho feren, perquè ja fa 6 mesos que estan ahí pensant-se-ho. Això vol dir que revertiria aquest superàvit en infraestructura sempre i quan, com antes també Toni s'ha referit, no cree un cost afegit. Doncs anem a veure si això és de veres i crea mà d'obra, maneja l'economia, que falta fa. De veritat, és que a voltes la gent... Tomàs m'havia demanat la paraula. Perdona. No, respecte, comentes el per què de vegades ens llancem, si és per la foto, per la inauguració, no, hi ha una demanda. Jo recorde, per posar un poc l'alternativa, jo recorde en les eleccions una promesa que portàvem era abocar una demanda i que de fet està fent-se un ús, encara que pugui aparèixer una obra potser un tant, no sé, innecessària possiblement, que és la gespa artificial d'un camp de futbol on tens categories de futbol toràciques jugant, etc. L'alternativa política a nivell municipal plantejava, per exemple, una piscina coberta. I jo recorde públicament dir en un míting, quan tot el món parlava de les piscines cobertes, figuraven en els programes electorals, públicament davant del poble, dir, mentre jo sigui alcalde no hi haurà piscina coberta, perquè no sóc partidari de fer ni una inversió en infraestructures que augmente el gasto de manteniment, la despesa general, la despesa corrent. Tot allò que serveix per a reduir, o per tipus lo dels leds, que per exemple nosaltres hem fet tota una instal·lació de leds ara en el municipi, encara que no és una llum que a algú li agrada massa i tal, però bueno, estalvia, no? Estalvia energia, perquè com el preu de la llum va pujant-lo, és una carrera que... Sí, seria pitjor, però no aconseguixes mai agarrar-los, no els agarres mai, van més a pressa ells. Però bé, el que he dit sempre, jo em vaig comprometre a dir una obra faraònica, no, mentre jo sigui alcalde, una obra que genera més despesa. En els plans d'inversions, el Pla Camps, el Plan Zapatero i tal, vam destinar també diners a temes d'alcantarillada, d'aigües potables, etc. Ara estem destinant a fer una infraestructura més de cara a turisme rural, com és un albergue, en fases, perquè ara hi ha ajudes progressives a poc a poc. Però el que he dit és que no hi ha que pensar que anem sempre, no sé, buscant la foto de la inauguració
És a dir, el qui està governant. És que això és una cosa general, és una demanda, i a vegades hem sabut, jo per almenys he sabut dir no a algo que era molt vistós i que la gent ho demanava i tal, i negar-me públicament en un moment important de campanya electoral, sense manies. I moltes vegades soluciones temes no per la foto, sinó per complaure unes necessitats dels veïns. És a dir, no sé, en Xeresa, per exemple, tenim uns centres educatius que ja voldrien tindre tant l'escoleta com l'escola en doble línia, que ja voldrien tindre tots els municipis de la comarca. Però això ha sigut una inversió de la Generalitat, no? Hi ha una part d'inversió molt gran per part del municipi, hi ha una part d'inversió molt gran per part del municipi. Eixes obres, sobretot la de l'escoleta infantil, podrien haver destinat a altres coses més vistoses en el seu dia es van fer, i en canvi hi ha moltíssima gent. Tu veus l'agenda 21 de Xeresa i tu mires el resultat i hi ha moltíssima gent del poble que desconeix les instal·lacions de l'escoleta infantil i de l'escola inclús per dins, i són precioses. És a dir, possiblement allò més, per mi, més important és allò més desconegut. És a dir, tampoc pensem que el qui està governant és un poc una persona va buscant la foto i res més. Hi ha una part de responsabilitat. Després, comentar-te que en quant al tema d'infraestructures, pues, no hem d'oblidar una qüestió fonamental. És a dir, si tu vols fer una infraestructura i a tu et diuen esta és la línia d'ajudes, tens el 50, 60, 70%, per exemple, en cas del que és artificial, nosaltres vam haver de posar, de fet, el deute més gran que he tingut que fer és per això. És a dir, has d'anar a endeutament, perquè tu no disposes. Els ajuntaments en Espanya no disposen d'un finançament adequat. Som l'administració que més pressió social té. Vosaltres mateixos, periodistes, si demà hi ha un problema en el centre mèdic de Ròtova, parleu amb la directora de l'hospital o li truqueu per telèfon a Toni. Sincerament, ara faig jo de periodista. Ara faig jo de periodista. Si hi ha un problema en el centre mèdic de Xeresa, nosaltres no tenim. Els ajuntaments no tenen en Espanya la competència sanitària. Això també som conscients, els periodistes. Les competències tenim molt clares aquí. Ara faig jo de periodista. Aquí toqueu. Si hi ha un problema en l'escola, aquí toqueu. Ni sabeu qui és l'inspector, la directora de l'hospital, ni coneixeu a cap inspector d'educació, estic convençut. En canvi, teniu tots els telèfons nostres. Assumint competències irresponsablement, segons aquesta nova línia legislativa que comentava Sensiodès, assumim competències de forma irresponsables. Per què? Perquè ens agrada la foto, també. No, perquè algú ho ha de fer, perquè estem més a prop, perquè ens toca. En quant a serveis. Després, en quant a infraestructures, és que, tal com està el finançament en Espanya, el finançament municipal, és a dir, tu te'n donen 70, 80 i has d'aprofitar l'ocasió per a fer aquesta inversió, i després, la resta, has d'anar a endeutament necessàriament. I vostè està arrepentit, com li he preguntat a Toni, d'alguna obra que ara pensa que no hauria d'haver abordat? Si li diguera alguna cosa, una cosa molt puntual, però no, perquè si és que jo no n'he abordat cap que no foren un 70, un 80, un 60%, és a dir, inclús he renunciat a alguna ajuda, a alguna obra, perquè dic és que no va a vint aquests diners i aneu a posar-me en un embolic tremendo més gran del que ja m'heu posat. I la primera que vaig renunciar a una estava inclús assustat, dic, a veuràs, em faran pos la gent, una crítica i tal, i després, al cap d'uns mesos, ja començaves a sentir tal. Quina obra era? És una obra del Ruralter. El Ruralter és un programa endimoniat. Endimoniat, i tens a Toni, això és un veneno. Això és una línia d'ajudes envenenar, que veurem com acaba la mateixa Conselleria d'Agricultura, i m'alegre. I vaig anar a fer totes les consultes i al final no m'he decidit. Per a fer què? Per a fer obres públiques de carrers, però que és que a assumir això sabies que no anaves a cobrar-ho i que és que no ho va cobrar ningú. Pregunta a veure Vilallonga com està. És a dir, és que era un programa envenenat i, bueno, però ho vaig acertar. Però vull dir que no m'arrepentisc. Si tu em digueres, això ho hagués fet d'una altra manera, evidentment, sempre més... Jo, per defecte personal, soc molt revisionista, m'estic revisant tot, i per tant segur, però jo entenc que en quant a dies de si assumim el mea culpa, és que no hi ha un mea culpa, hi ha un sistema que funciona d'una manera i una administració que és la més pobra, que és la que està per baix, obligatòriament té que anar a demanar i està en la situació que està. Com serà el 2014? Com preveieu que serà? En un any preelectoral tots intentareu fer les coses mitjanament bé, perquè després l'any següent queden 3 mesos d'alcaldia. Serà un any difícil, perquè serà difícil com tot, perquè efectivament és una situació que se va allargant massa en el temps i al final tot allò que s'allarga i no li veus el fons d'una llumeta, la veritat que sí, estàs molt insegur, no?
Bueno, són uns pressuposts que tens que retallar, te genera el que tens i no gastar més allà de lo que no pots gastar-te i dir no, conforme han dit tot, perquè al final és que, torno a dir, i és un poc el que quan he dit que volia intervenir era, és dir, és que al final la gent que coneix els alcaldes tindran molts servicis que efectivament moltes vegades la gent es pensa que no valen diners o que venen de la gent, no, que estem pagant tots nosaltres, estem donant aquests servicis. Per això jo moltes vegades dic que sí que tenia que fer-se una revisió i donar, potser a més de llevar que estan llevant-nos, que volen llevar-nos servicis per mancomunar amb els diputats o altres coses, jo aniria més allà. Sí que tenim que mancomunar aquells servicis en aquells pobles que efectivament tenim una necessitat, perquè n'hi ha que mancomunar-los, tots no poden tindre tots els servicis, però a més, també aquesta financiació, que ens tindrien que donar una financiació als ajuntaments, perquè al final qui està directament del problema som els ajuntaments, i això se té que pagar. I el que no podem fer és als ciutadans, que al final són els nostres clients, perquè tenim que donar aquest servici, tenim que donar-los el millor en aquestes característiques i en aquests costos que realment té. Alguna inversió per al 2014 en Ròtova? Inversió no, no res, pagar, i més enguany, que damunt, clar, tenim ara, el que deia Sergio, tenim els préstamos, perquè nosaltres tenim superàvit tots els anys, enguany l'any 2013 anem a tancar-lo en superàvit, per sort, un any també difícil, i anem a tancar-lo en superàvit, però que el 2014 ens ve el pago de l'ICO, que s'ha fet a molt curt plaç, i l'Ajuntament va ofegar-nos. Com explica la gent com pot un ajuntament tindre superàvit i al mateix temps ser el més endeutat de la comarca? Pues no gastant. Moltes voltes, pues torno a dir, perquè nosaltres en el 2007 Ròtova va fer un apretó de tuerca molt gran en rebaixar molts gastos que sabien que al final no podien donar-los i que per alterna va tornar-se en contra. El nostre endeutament ve tot de les infraestructures que hem creat en Ròtova, més que de serveis, en donar molts serveis, hem tingut moltes subvencions, es deuen també molts diners, menys de la Generalitat, però tenim també deute privat que al final tens que anar a l'embargo i que no cobraràs en solars o en el que siga, no? Però efectivament, aquest superàvit es fa a base de previndre un gasto que al final, dins de l'ahorro que estem portant tots els anys, anem ahorrant cada vegada més. Però torno a dir-te, jo també dic que la gent que avui treballa en l'Ajuntament, tots s'han conscienciat al 100% de la situació que n'hi ha. I són aquests primers que si antes a lo millor gastaven, no sé, per dir, en neteja o en la piscina, perquè inclús la piscina la portem ara des de l'Ajuntament, antes a lo millor en gastaven 10 litros de cloro, ara en gasten 5, i fa la mateixa funció. Se preocupen d'abaratar gasto. Con lo qual abans es tirava un poc mà. Jo pense que sí, a més, havia un poc de millor aquesta desídia o aquesta bonança, però tota la gent, però és que la pròpia gent, el propi treballador, ho veu, està vivint-ho i està inclús, torna a dir, una llum encesa, la paguen. És que això és una pena que arribem a aquesta situació. Marina, és la mentalitat mediterrània, és la mentalitat mediterrània. Els mediterranis tenim aquesta mentalitat, o si anem als valencians, au i a sobre. Sergio, com serà el pressupost de Miramar per al 2014? Pues nosaltres el pressupost serà un pressupost similar al del 13. Jo el pressupost el tinc fet, de fet l'aprovaré la setmana que ve, i és una línia, diguem, més o menys continuista en quant a que un esforç importantíssim del que anem a fer en el pressupost és donar jornals, estar dins del PAC Safor. Estem des de l'any 2011, quan es va, no sé, d'implantar este programa. Tots els mesos anem contractant gent conforme tenim de possibilitats reals de treball, és a dir, no hi ha, ahir no entren els diners, ahir entra la feina que pugui tindre el municipi, no els diners ja. Entonces, ahir hi ha una partida de 400.000 euros que estaran dedicats a la contractació de gent, hi ha una partida que empararà tot el tema de les beques, la part de lo social que ja antes dia, tot el tema de les beques que les hem augmentat en un 25%, estan, per exemple, els que van a la universitat, la gent que va a la universitat, té una subvenció directa de 500 euros, els que van a cicles formatius de 300, a l'institut de 70 i les xiques de l'escola de 50. Sempre que complisquen uns requisits, entenc, clar, no? Sí, sobretot des de la universitat tenim les mateixes regles que l'Estat en quant a les beques. Però l'altre no, l'altre el simple fet d'anar és entre directe. La mateixa aportació que costa el que un xiquet vagi a l'escoleta, la Generalitat, si no recordo mal, són 45 euros el que paga per crio, hasta 300 i poc que va un xiquet, 110 ho paga el pare i el rest ho paga l'Ajuntament. L'esforç també és considerable. A més de les vacunes, vull dir que en lo social té una part important i després sí que ens queda realment una quantitat important que anirem fent inversió,
sobre la marxa. Antes Tomàs comentava el tema de coses que potser has posat o t'han dit de posar en un programa. Jo he posat, per exemple, en un programa que no vaig a fer, que va ser un pavelló cobert. És a dir, tindríem possibilitat de fer-lo? Doncs potser sí, però és que seria molt estirar la goma i passar d'una situació còmoda a estar en una situació incòmoda. Entonces no vaig embarcar-me en un pavelló cobert on no és el moment, perquè no n'hi ha ajuda per ninguna part i el que no facis tu no ho esperes que ningú vindrà a fer-te-ho. Es parlava també així de les subvencions eixes cofinanciades, és a dir, 60-40, 70-30 i coses d'aquest tipus. Tot això és un veneno. És un veneno perquè tu t'agarres d'engolosixes en la subvenció i després resulta que no pots pagar. Tens que pagar el 100%, després els altres ja el pagaran quan puguen és molt llarg, tens que assumir una part que el toca i l'altra que no el toca, perquè l'empresa va a buscar-te tu, no va a buscar a la Generalitat, no va a buscar a ningú, només que a tu. Entonces tot això està envenenat. Antes ho ha dit Tomàs, jo em ratifico el mateix. És a dir, jo renuncio, he renunciat a aquestes subvencions que el posen el caramel a la boca, quan te'n donen 12 tu tens que posar 36. Pues mira, no, a lo millor val la pena no agarrar les 12 per no perdre les 36. Entonces renuncies a elles i el quedes tan qual i el quedes muy bien. Per tant, nosaltres pressupostos de l'any que ve tindrem 3.200.000 euros de pressupost i serà un pressupost dedicat amb un gran esforç a lo social. Tomàs, com serà el pressupost de Xeresa? El pressupost estem ja detallant-lo, ja estem esta setmana tinc ja pendent una reunió per anar fent. En contenció de gasto, en quant a tot el millor les partides afecten a consolidació, inclús reducció de temes de festes, temes, diguem-ne, menys importants. Després, en la línia de lo que és el Pla Local d'Empleo, que és una oportunitat que donen de treballar durant un mes i pico de treball que van en funcionament, anem a mantindre'l. De fet, ja tenim el compromís que van votar en el passat plenari, el govern va votar a favor d'aportar ja en el pressupost una part del que va fallar el pla conjunt, aquell pla famós de la Generalitat, la part municipal. Va ser molt crític vostè amb això. Sí, la part municipal, com que no funciona, la passarem al Pla Local d'Empleo. Després, ajuda social sempre va augmentant un poquet. Teníem en principi que reduir el dèficit, allò que diu el dèficit de l'escoleta infantil, però clar, a costa perquè van reduint l'ajut de la conselleria, per tant, a costa d'augmentar el cost als pares, ho mantindrem, ja enguany ja no ho han fet, ja ens hem quedat conforme estaven, per tant l'Ajuntament continuarà assumint aquest servici important de l'escoleta infantil, aquest cost. I en quant a inversions, només anem allò que ve el 100%, és a dir, de la Diputació, és a dir, aquestes coses que... I després hi ha l'altre manteniment que anirem fent. I, insistix, nosaltres tenim molt clar, inversió, obra que s'ha de fer, que no genere despesa, sinó al contrari, que reduïsca, en tot cas. I en aquesta línia és la que hem de treballar. Simplement una puntualització que no sé si ha quedat clar quan has preguntat a Toni com és possible que, o que la gent es pregunta... Que un ajuntament tingui superàvit i siga el més endeutat. Sí, és a dir, que tingui superàvit, com ell ha dit antes, la liquidació del pressupost, no n'hi ha que oblidar que els pressupostos són anuals. I tu en aquest any pots liquidar negatiu o positiu, però no tens que oblidar que després tens que sumar o restar el que portes darrere. Per això el pressupost ordinari d'un any es liquida en positiu, però després el que portes de rèmora és el que fa que el pressupost, independentment de que tu liquides en positiu, tingues la càrrega de darrere. Entonces, no sé si sí que queda ben clar. Vaig aprofitar per a preguntar-los molt ràpidament si pensen tornar a presentar-se a les pròximes eleccions, ja que estem. Eso es como diu, n'hi ha un dicho que diu que el credo ha de venir, ¿no? Encara és pronte per a dir Però si... intenció tindria, ganes, No sé, li queden ganes, alcalde? No, ganes sempre n'hi ha, tot el que sigui treballar per al teu poble sempre n'hi ha ganes, però sempre dic jo que pots treballar tant directe com indirectament. És un tema que jo sempre dic que fins a última hora mai ho decidiré, perquè en un any i mig poden passar moltes coses i no pots dir-ho. Jo sempre ho he dit a última hora. He dit, sempre m'he esperat a última hora i el que el poble o el partit decidisca, doncs allà estarem. Asensio ja li vaig preguntar en un programa d'estiu, però li ho torno a preguntar. No contestaré el mateix. Les circumstàncies no han canviat, ha passat un poc més de temps, però les circumstàncies són les mateixes. És a dir, estem en el que estem, ens queden any i mig, més o menys, de legislatura,
no sé, poden passar moltíssimes coses, com molt bé ha dit Toni. Que diplomàtics són tots. I el que sí que és de veres és que al final del carrer ja veurem com estan les circumstàncies. Jo ja fa temps que estic en esta guerra, si hi ha algú que tinga ganes i que tire per avant, no n'hi ha que desconsiderar-lo, però al final serà el partit, l'agrupació local, el que diga si sí o si no o qui. Per tant, això funciona així en la democràcia. Bueno, saps? Tomàs. Si no seria dedocràcia. Jo en principi estic disponible. Ara, n'hi ha que parlar-ho amb la gent i evidentment... Tomàs parla més clar. Sí, però parlar tot clar. No tinc problemes, no n'hi ha, en tornar a presentar-me, no tinc cap problema. Ningú hem dit no. El no significa no. Inclús, significa qualsevol cosa. Inclús, diria que en les pròximes aniria amb més il·lusió que possiblement en anteriors. I per què? Perquè l'experiència és un grau, ja. I perquè, sincerament, perquè aniríem a treballar també pel canvi en la Generalitat Valenciana. O sigui, que està motivat per qüestions ja superiors al tema municipal. Jo crec que sí, vull dir-te que aniria amb il·lusió perquè confluïxen, a no ser que hi hagués unes anticipades en la Generalitat Valenciana, que podria passar. Dos en ratlla? No tres en ratlla, però dos en ratlla? Sí. N'hi ha que tindre en compte que per fer esta feina... Ràpidament, que queda poc de temps. N'hi ha que tindre en compte que per fer la feina que nosaltres fem necessita agradar-te el que fas. Perquè això, la veritat és que no té massa moments agradables. Té prou moments desagradables, de pressió, de disgustos, de males cares i de sempre estar assenyalat com a no el millor del poble. Entonces l'examen de cada 4 anys. I si l'examen ix bé, dius, mira, pues estos 4 anys no ho ha fet tan mal. I si ix mal, pues agarres els trastos, te vas a casa i punto pelota s'acaba. Però això funciona així. Luego, la disponibilitat de poder treballar per al teu poble, jo penso que el que no té disponibilitat no comença. Perquè estar així, per estar, és molt complicat. De veres que sí. Pues moltíssimes gràcies, Estrès, molta sort en este 2014 i que quadren els pressupostos. Tornem la setmana que ve.